La ciutat de Petra es troba al sud de l'actual Jordània. El seu origen es situa en el segle IV abans de Crist i segles després va ser conquerida pels romans. Es considera que Petra és una de les ciutats més importants del continent asiàtic degut a la seva posició geogràfica. Jordània va ser el pont que unia les cultures d'Occident i d'Orient. Petra estava habitada pels nabateus, una societat religiosa politeista que dedicaven al culte a divinitats naturals, com la muntanya anomenada Xara, la sorra o la pluja. Els nabateus es dedicaven a la ramaderia i a l'intercanvi de plantes aromàtiques del sud d'Aràbia. En un entorn com és Petra, que és un entorn semidesèrtic, on la major defensa que tenen és la muntanya, d'on no només els ve la protecció com a refugi, sinó també la pluja, l'aigua en forma de pluja que ve de la muntanya, doncs van divinitzar com a divinitat principal a la muntanya en si mateix. Aquesta muntanya tenia un nom, que era Xara, i la divinitat principal es deia Du Xara, que vol dir el senyor de Xara, el senyor de la muntanya. A partir d'aquí també tenien divinitats, que eren les parteners, les dones de Duxara, els fills de Duxara, és a dir, tenia una estructura humana, relacions humanes, amb fills, amb dones, i després també altres divinitats eren les divinitats de l'entorn natural, l'aigua, la pluja, la tempesta, la muntanya, la sorra, tot l'element que els donava la vida, que a la vegada també doncs, ells manauraven. Felip Masó va explicar que el descobriment de Petra va ser fruit d'una circumstància al segle XIX, quan un investigador suís camuflat sota la identitat d'un àrab va descobrir la ciutat i va deixar constància de la seva existència en Occident. Actualment, encara falta més del 80% de la ciutat per descobrir. Felip Masó assegura que fer les excavacions és un procés molt lent i costós en aquesta època de crisi que cada cop destina menys subvencions a projectes arqueològics. Pels més aficionats a la ciutat de Petra, l'empresa Arqueonet organitza un viatge de cap d'any a Jordània, del 27 de desembre al 3 de gener. Si esteu interessats, podeu contactar trucant al 93-742-3014 o enviar un mail a arqueonet@arqueonet.net i així podreu descobrir més secrets dels nabateus, una civilització encara desconeguda.